Durant aquests mesos ens han parlat molt i ens han informat molt sobre com adaptar-nos i com superar aquestes incerteses que han vingut donades. Però a mi m'agradaria enfocar el vídeo totalment al contrari. És a dir, tot i les circumstàncies, hi han coses que sabem que encara funcionen igual i són certeses. Són 4 coses. La primera és quin és el vostre rol. El vostre rol continua sent el mateix. És una certesa que els nens i les nenes i els joves us tenen com a referents. I heu estat presents en la seva vida fins ara, educant-los. Ara no tindria cap mena de sentit que vosaltres no hi fóssiu. Per tant, heu de contactar amb ells. Heu d'estar presents a la seva vida i ho podeu fer a través dels canals que vosaltres tingueu més a mà o que ja hagueu utilitzat anteriorment per contactar. Si hem dit que sou els referents per als nois i les noies i els nens i les nenes, també ho sou per les famílies. De fet, aquest és el segon. Vosaltres heu d'estar ajudant a les famílies en una tasca molt difícil que és l'adquisició i la normalització dels hàbits. Vosaltres influïu en els joves i influïu en els nens i les nenes, de vegades en major mesura que els propis pares. Sou, podríem dir, més importants de vegades. La vostra opinió és més rellevant. Contacteu amb les famílies, informeu-vos de quina és la situació i demaneu en què podríeu ajudar. Aquesta ajuda serà molt ben rebuda. El tercer és aconseguir la cohesió dels vostres nois i noies, tot i les circumstàncies. És igual que siguin esports individuals o esports d'equip. El que ens interessa i el que és cert és que ells necessiten continuar sentint-se partíceps d'un projecte, pertanyents a un grup. I heu de muntar les sessions d'entrenament conjuntes, heu de fer aperitius online, heu de fer trucades múltiples perquè ells es trobin, es veguin, continuïn parlant i assegurar-vos que ningú s'ha quedat despenjat durant aquests mesos. I finalment, la quarta certesa. Hem de treballar per augmentar la motivació cap a l'activitat física i cap a la vida saludable. Sou vosaltres els més indicats per proposar-los reptes, per emplaçar-los a objectius futurs, que potser ja no són de resultat, és evident, ja no competeixen, però que sí que tenen a veure amb l'assoliment d'aspectes tècnics. O petites tasques que durant el curs no us veieu capaços de fer, com per exemple fer un bon treball analític sobre quines han de ser les millores, com a jugadors o com a equip. Són 4 certeses que no han canviat tot i les circumstàncies i crec que hem d'estar a l'alçada com a entrenadors i entrenadores degut a la gravetat de la situació. El vostre rol no ha canviat, han canviat les circumstàncies. Us animo a que seguiu amb l'empenta que teníeu abans del confinament i que la mantingueu ara pels temps que venen, que continuaran sent durs. Estic segur que us podreu adaptar a tot plegat i que ajudareu en aquestes 4 pautes tan senzilles.